Què trobareu en medicina en femení? Trobareu un petit, gran homenatge a unes dones que al llarg de la història han estat silenciades. Descobrireu de quina manera, durant temps immemorials, aquestes dones s'han ocupat de la vida, de la mort, dels remeis, de curar, de sanar, de la comunitat a la qual pertanyien. Per tant, veurem com, malgrat els intents repetits del patriarcat per amagar-les, soterrar-les, silenciar-les, el fil que uneix aquestes remeieres medievals, que és l'inici del camí, fins a les trementinaires, per tant ens anem al segle XIX, començaments del XX, no s'ha desfet, no s'ha perdut. Com utilitzaven les herbes i com feien un ús responsable i en feien un comerç. La segona part d'aquest llibre hi ha una recopilació sumària, però representativa, de quines són les herbes més importants que utilitzaven tant les remeieres medievals com les trementinaires, però la majoria d'herbes encara ara les utilitzem en els nostres remeis casolans, en les herbes, les infusions, etc. Tot aquest saber relacionat amb la medicina, relacionat amb la vida, relacionat amb la mort, com deia abans, no es pot desentendre d'una concepció màgica de la vida. Per tant, hi ha elements i utilització d'aquestes herbes amb una finalitat màgica.